Hola, som la Lupe i el Jimmy, som de Lleida, vivim a Barcelona i us venim a presentar un projecte que es diu Pixe.clip. Som Chindogu, una petita productora audiovisual que dediquem a fer projectes creatius. Pixi.clic és un projecte que té com a protagonista la Pixi, una titella que és una addicta a les pantalles. El que volem fer és un canal de YouTube, un espai web i una sèrie d'espectacles infantils, familiars, on els nens i nenes més petits puguin conèixer quins són els riscos de les pantalles i puguem dialogar amb tots ells d'una bona educació digital. El repte que volem donar resposta és el de les addiccions digitals infantils. Cada vegada ens hem donat compte que hi ha nens i nenes més petits totalment enganxats a les pantalles. Ho farem de manera divertida, amena i en català. Volem obrir diversos canals de comunicació cap als nens. Volem crear un espai de YouTube amb 8 episodis que tenen com a protagonista la Pixi i cada episodi està centrat en una problemàtica digital infantil. Volem crear un espai web que recopili aquests episodis i es complementi amb material pedagògic i volem crear espectacles amb la Pixi on les famílies i els infants dialoguin sobre els usos de les pantalles. Hem après moltes coses que han transformat el que era un projecte pilot en un projecte real que podem presentar per aconseguir nous partners, que podem portar als mitjans. Nosaltres no ens mereixem les sales de la transformació, se les mereixen els infants que estan atrapats en un moment absolutament voraç cap a lo que és la consciència, la personalitat de les persones i més en un moment on entrarà el metavers i serà molt més immersiu i acabarà abolint les personalitats i les consciències dels nens. Estic a punt per fer el meu canal de YouTube. Us hi espero!